Doncs, com han dit, jo soc doctoranda de genètica UB i us parlaré sobre un capítol de la meva tesis que no es diu qui té un genoma té el poder, tant de bo els meus supervisors em deixessin ficar això, però avui que estem en Petit Comitè, doncs es diu qui té un genoma té el poder. Llavors, com a petita introducció, què poden tenir en comú una libèl·lula, un gos, jo i una tortuga? Doncs, a part de tenir unes lletres molt xules, que espero que tothom reconegui, tenim en comú també l'ADN. I tot el conjunt de tots els organismes de l'ADN és el que anomenem nosaltres genoma. La cosa és que, perquè ho entengueu millor, això és una cèl·lula, dins de la cèl·lula tenim el nucli i tot l'ADN condensat que forma els nostres cromosomes. Però quan nosaltres, com a científics, fem un genoma, no veiem això, sinó que el que veiem és això. Això és un genoma, concretament de Symphodus ocellatus, que és una espècie de peix del Mediterrani. I cadascun d'aquests quadradets són els cromosomes. I el que nosaltres fem és quan seqüenciem l'individu, ho muntem tot i acabem generant aquests cromosomes i és el que anomenem genoma de referència. Per què de referència? Doncs bé, perquè serà el que nosaltres utilitzem per fer qualsevol tipus d'estudi de genòmica, de genètica, en diferents espècies. Concretament, cada espècie té el seu genoma de referència. I llavors, de què hi ha genomes? Doncs a part de peixos, en tenim en eriçons de mar, també en plantes i fins i tot tenim genomes en mamuts. I tot això és molt recent. Per què tenim tants genomes? Per què s'estan fent tants genomes? Doncs això és gràcies a que hi ha hagut una baixada en el cost de la seqüenciació. És a dir, ara surt molt més a compte fer un genoma, perquè és molt més barat. Segueix sent difícil fer-los, però és més barat. Llavors, si això és tan recent, què es feia antigament? No es feien estudis de genètica o de genòmica de poblacions, perquè no hi havia genomes. No. Aquí hi ha diferents estudis, amb peixos, esponges, més peixos, invertebrats marins, que tots es van fer sense un genoma de referència. Llavors, per què és important fer-los? Per què s'estan fent tants? Quina és aquesta rellevància? A tu et donen un projecte i has d'invertir diners en fer el genoma primer o no? Doncs això és la pregunta que ens vam plantejar nosaltres. Quina importància té el genoma de referència de la teva espècie quan treballes en genòmica de la conservació? És a dir, el mateix estudi tenint un genoma i sense tenir-lo, que és el que anomenem de novo. Quins aspectes milloren? Doncs el que vam fer és estudiar aquesta pregunta amb diferents anàlisis, que eren 3. Principalment, el primer era estructuració poblacional. Què vol dir això? Doncs les poblacions que tenim al mapa, és a dir, el blau, el verd i el taronja, si genèticament es correspon al que veiem al mapa. És a dir, aquestes dues aquí estan molt a prop. Genèticament estan tan a prop o realment no? Hi ha connexió entre les blaves i les verdes? Doncs genèticament mirem si el que hi ha al mapa és el que nosaltres tenim. Després fem distribució de marcadors genètics. Jo no entraré a explicar què és un marcador genètic perquè no toca avui, però perquè us feu la idea, hi ha diferents tipus de marcadors genètics. I això és un d'ells, que és literalment un fragment d'ADN que tens de cadascun dels teus individus del que estàs estudiant. I el que fem nosaltres és mirar a quina part del genoma, és a dir, a quina part d'aquells quadradets que us he ensenyat abans estan. Per què? Doncs perquè si es troben en gens, doncs pots estudiar funcions com si estan afectats per la temperatura, la salinitat, etc. Llavors, el primer pas és saber la distribució, és a dir, saber on són dins del genoma. I després, amb l'anàlisi funcional, mirem això, si aquell marcador que es troba en el gen 2 està associat a funcions biològiques rellevants, per exemple, per la selecció. Qui són els protagonistes d'aquesta història? Doncs Paracentrotus lividus i Herbacea lixula, que són dues espècies d'eriçons de mar que tenim al Mediterrani i a l'Atlàntic. El problema és que pateixen pressions diferents. Per què? Doncs perquè Paracentrotus ens el mengem, llavors es pesca. Herbacea no el mengem, llavors no té aquesta pressió. Què passa? Que a més Paracentrotus no li agraden molt les altes temperatures. En canvi, a l'Herbacea li és bastant igual. Això el que fa és que pot haver-hi un canvi d'una espècie substituint a una altra en un futur, de canvi climàtic, per exemple,
I per tant és important estudiar genèticament i amb genòmica com estaven aquestes poblacions, per tal de saber si les hem de conservar, si hem de fer alguna mena de protecció específica, si s'ha d'aturar la pesca de Paracentrotus, etc. I això ja es va fer. Què passa? Que es va fer sense genoma de referència, perquè quan es va fer doncs no n'hi havia. Però el 2023 i el 2024 van sortir aquests genomes de referència i vam dir, cuidao, que ara tenim l'oportunitat de veure com d'important és tenir un genoma de referència en la genètica de conservació. Llavors, aquestes són les poblacions que nosaltres vam estudiar. Per Paracentrotus tenim dues poblacions de l'Atlàntic, que són les vermelles, les dues de transició, que serien les taronges, l'oest del Mediterrani, que és les verdes, i l'est del Mediterrani, que són les blaves. I per Herbàcia no en teníem de l'Atlàntic, però teníem una més de la transició i una més de l'oest del Mediterrani. I en total doncs, teníem uns 240 individus per espècie, és a dir, anàvem bé. Llavors, quins resultats primer tenim? Població estructural. És a dir, allò que és el mapa és el que veiem genèticament? La resposta és sí. Per què? Els 4 colors que jo us he ensenyat són els que tenim als gràfics. Nosaltres veiem el vermell, el taronja, el verd i el blau. Què passa? Amb genoma i sense genoma. Hi ha diferències entre els resultats? Home, doncs sí. Aquí les poblacions de l'Atlàntic estan més separades i aquí estan més juntes. Aquí l'oest del Mediterrani se separa millor de l'est del Mediterrani, cosa que aquí no. Però, com a global, realment ens mostren uns resultats molt similars. Què passa amb Herbàcia? Amb Herbàcia no és tan xulo. Per què? Doncs perquè dels 3 grups que us ensenyo, o que ens ensenyava el mapa, genèticament en veiem 2. En veiem el blau i el taronja junt amb el verd. Però un altre cop passa el mateix que dalt, que és que, tant amb genoma com sense, tenim el mateix resultat. És a dir, hi ha més precisió quan tenim un genoma de referència? Sí. Els resultats ensenyen el mateix? També. I aquesta era la primera conclusió. Que tenir un genoma de referència ens permet tenir més precisió, però que si no el tens, tampoc passa res, perquè les dades que obtindràs estan ben fetes. El següent era el mapatge dels marcadors genètics. Allò que us he dit, aquelles seqüències, que el que fèiem era mirar on són del genoma. Què passa? Per saber on són, primer s'ha de fer el mapatge. És a dir, la teva seqüència, la teva ATTT, la busques dins el genoma. Quan això ho vam fer, no teníem els genomes. O sigui, això ho vam fer i no teníem ni el genoma d'Herbàcia ni el de Paracentrotus. Què vam fer? Vam utilitzar l'espècie més propera que teníem. I és propera entre cometes perquè va divergir fa 200 milions d'anys a Herbàcia líxula. Llavors, propera del tot no era. Què va passar? Bueno, doncs que una gran part d'aquells marcadors, evidentment, no van mapejar. Què vol dir? Que no vam trobar coincidències entre els nostres marcadors i el genoma. Per què? Doncs, home, perquè si han passat 200 milions d'anys, les coses canvien. En el nostre cas, també van canviar els nucleòtids. Quan ho vam tornar a repetir amb el genoma de referència, és a dir, utilitzant Paracentrotus per Paracentrotus i Herbàcia per Herbàcia, tenim molt rosa, que vol dir que hi ha un alt mapatge. És a dir, quan tens un genoma de referència, tens una millora en la caracterització d'aquests marcadors. Per què? Perquè ara ja pots saber on són, cosa que és important si ho vols saber. I finalment arribem a la part de l'anàlisi funcional. Un cop sabem que estan a X gens, què fem? Mirem la funcionalitat d'aquests gens. Però això no ho mirem nosaltres, evidentment, sinó que el que fem és enviar-ho a un servidor que ens diu doncs aquest gen té una funció important en salinitat. Què va passar? Doncs que tot el que enviàvem, només un percentatge molt petit ens tornava. Clar, jo no et puc dir, oh, mira que bé, tenim molts marcadors que estan enriquits en salinitat, perquè no són molts marcadors, són un petit percentatge del que jo he obtingut. I tot això era tenint un genoma de referència. Què vol dir això? Doncs que, encara que tinguis un genoma de referència, si treballes amb espècies que li importen a poca gent, com poden ser els eriçons de mar, tot i que són molt xulos, no són vertebrats, amb la qual cosa la gent no els estudia. I és el que aquí es veu que això és un gràfic que t'ensenya la proporció dels gens que estan anotats del programa que utilitzem. I que veiem que els que més estan anotats són craniata, i els equinoderms, que són els eriçons, estarien per aquí.
Llavors, la tercera conclusió, doncs que fins i tot tenint un genoma, depenent de l'espècie amb la que estudis, no et sortirà bé l'anàlisi funcional. I ja està. Doncs quines conclusions vam extreure? És important tenir un genoma de referència? Depèn. Que ens aporta major precisió? Sí. Passa alguna cosa si no el tens? Bueno, no, perquè els resultats són similars. Si vols fer caracterització de marcadors genètics, necessites un genoma de referència o del de la teva espècie o un que sigui proper. I per l'anàlisi funcional, doncs que depèn de l'espècie amb la que estudis, tindràs on o no en tindràs resultats. I ja està, finalment, doncs agrair sobretot a la gent del meu laboratori, perquè aquesta feina és difícil, però es fa molt bé quan tens gent que t'entén i que t'accepta, que hauria de ser lo normal, però a vegades no ho és. Però jo he tingut la sort de que són gent que estan sempre donant suport. Llavors, ja està. Science Queers.